Bueno, Max Balushin, un paio que en realitat era ucraïnès, però escrivia en rus, i que va ser un tio molt interessant, que va com a plegar a tota la penya, a l'Svetayeva, el Pasternak, tota aquesta gent. Ell tenia una casa superxula a Crimea, i llavors acollia tots aquests escriptors i els presentava i els relacionava. Em sona això, a la vora del mar, no? Sí. Sí, com una villa, sí, em sona. I on està publicat això? I això, hi ha una publicació, Lleonard Muntaner, que és un diari de viatges, perquè el tio va venir a Catalunya i a Mallorca, i després una que és una pena perquè està amb l'Institut d'Estudis Andorrans i és l'antologia de poesia del paio, però clar, és una publicació d'aquestes que no s'han... Que no arriba al lloc, no? Que no s'han mogut pràcticament. Ja, hòstia, això fa ràbia. Sí. Sí, de vegades hi ha aquests llibres que s'editen i per la no distribució gairebé és pitjor que si no s'haguessin editat, perquè consta com que està editat però no ha arribat. I, ostres, això a mi em sap greu. Fa paneta. Però bueno, escolta'm, Martí, que em sembla que ja estem live, em diu el meu ordinador. Que ja perfecte, estem... hola a tothom, hola ja món. Ja estem en directe al YouTube, o sigui hola, que món. Hola, hola si sou, no sabem si hi ha algú o si no, no ho podem veure. No però... sabem si hi ha algú allà fora. Txan, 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 txan. Volia posar unes espalmetes aquí darrere per donar l'ambient aquest de por, però és que amb les notícies d'avui la veritat és que ja n'hi havia una mica prou, no? De terror, com perquè fossin necessàries les espelmes. Però bé, benvinguts, benvingudes. Això és la segona sessió d'enguany, el volum 2 dels Camaleons, que és aquest cicle que titulem La màgia de l'ofici de traduir, que organitzem des de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana des del 2014 aquí a Mallorca, perquè, bueno, com que ho coordino jo i jo sóc a Mallorca, doncs ho fem a Mallorca. El que passa és que el pobre Martí és a Barcelona, no ha pogut venir. Bueno, hauries pogut venir, però la veritat era més pràctic que et cuidéssim, no? Que cuidéssim la teva persona i ho fessis aquí des de casa amb totes les mesures de salut. Bueno, més que res no em vau donar l'opció, si no ja això... em tindries aquí, ja em coneixes. Ja, ja ho sé, però l'associació volem tenir molta cura dels nostres autors i per això doncs, hem trobat que era més recomanable que ho fessis des de casa. Però estic molt contenta, ja et tornaré a convidar quan això s'arregli, perquè també volia fer un Camaleons amb tu que fos sobre la Pati, potser, i poguéssim parlar de les nostres visions del fet de traduir-la, però avui t'hem convidat per parlar de traduir la por. Jo et presentaré molt de pressa perquè com que no sé qui ens està veient o escoltant, no sabem si tots són fans que et coneixen i et llegeixen i t'escolten i t'estimen i et ballen, o si hi ha persones doncs, per aquí o entitats que encara no saben qui és Martí ja. Sales, per tant ho explicaré una mica. I a més les presentacions en temps de Google, vull dir que tot allò que es pot trobar ja ràpidament a la Viquipèdia, de vegades és com, bueno, doncs ja no fa falta, però sí, evidentment. Ho farem molt, molt resumit, val? Ets escriptor, traductor i músic, et vas llicenciar en Teoria de la Literatura i Literatura Comparada a la UB, la Universitat de Barcelona. Has publicat dos... L'Autònoma, perdona. A l'Autònoma? Sí. Vale. Doncs digue'ls als senyors de l'AELC perquè ho tenim mal apuntat. Ja els hi passaré. Jo també vaig estudiar a l'Autònoma. Era guai, eh? Era guai. Un temps era guai. Bueno, has publicat dos poemaris, un dels quals el primer, Huckleberry Finn, va guanyar el Premi de Lloseta, justament, aquí a Mallorca, l'any 2005. I després vas publicar La Cremallera, un poema llarg, no? Més aviat, un poema narratiu, el 2016. També dues novel·les, Dies feliços a la presó i Principi d'incertesa, i després una mena d'assaig
on parlaves una mica, explicaves una mica la història col·lectiva de l'indie o de la música alternativa a Catalunya, amb Ara Llibres. Però com a traductor, que és el vessant que avui ens interessa, has fet moltíssima feina també. Has publicat en editorials de prestigi i traduccions d'anglès, de l'anglès sempre, de diversos títols d'autors que has anat repetint, no? Diguéssim, amb els que t'has entès. John Fante, el Kurt Vonnegut, la Shirley Jackson, el Ray Bradbury o la Stephen King, per exemple, a més de dos llibres que m'estimo molt. Un és aquell tan petitó, el Food, del Jim Dodge, i més recentment l'Any del Mico de la Patti Smith. Bé, benvingut un altre cop, Martí. Gràcies. I benvinguts, benvingudes, les que ens esteu escoltant pel YouTube. Sapigueu que a través del chat ens podeu fer preguntes quan haguem encetat aquest diàleg sobre què és, quines són les especificitats de traduir literatura que està sota l'etiqueta o no de literatura de terror o de por, no? Aquesta sessió tan a prop, tan a tocar de Tots Sants, pel que fa doncs, en aquest terror clàssic, diguéssim, ja ens du a parlar d'això, de la mort, dels esperits, no? De totes aquestes coses, el perill, totes aquestes sensacions que se suposa que ens fan por, però també, com ja ho veurem, la situació actual també ens porta a parlar d'una altra mena de por o de temors, no? Et volia demanar primer de tot, Martí, així com quan traduïm literatura eròtica o amorosa, qualsevol literatura, de fet, que tracti els grans temes universals, que són els grans sentiments de l'ésser humà, tu creus que hi ha unes dificultats o un treball específic a l'hora de traslladar d'una llengua a una altra, en el teu cas de l'anglès, aquesta sensació de por, aquesta cosa que en realitat és tan cultural també, no? Aquests elements que se suposa que han de fer por al lector? En principi la por és una sensació, una emoció més. No té una especificitat pròpia, però no diria que tingués una dificultat específica a l'hora de ser traduïda. I com bé acabes de dir, la por té un, com la majoria de les nostres emocions, té un marc molt cultural. És a dir, les diferents cultures, civilitzacions i moments de la història tenen por de coses diferents i de maneres diferents. Et diria que jo, traduint bàsicament literatura nord-americana, estic traduint una cultura que, malauradament, s'ha imposat a tot el món i, per tant, no hi ha gaire distància cultural perquè ens l'han fotut per un embut des de fa molts, molts i molts anys, diguéssim, des de la Segona Guerra Mundial, la propaganda nord-americana, o sigui, el capitalisme, s'ha venut, ha arribat a tots els racons del planeta a través de la cultura nord-americana. Uh-huh. I la cultura nord-americana ha canviat fins a la manera en què ens emocionem i en què vivim el nostre dia a dia. Aquest pes aclaparador de la cultura nord-americana és terrorífic perquè arrana les especificitats de cada cultura i fa que les noves fornades de les noves generacions vegin cada cop menys biodiversitat cultural en el planeta i visquin tot d'una manera molt homogeneïtzada segons els barems de les sèries i de les pel·lícules nord-americanes, sobretot. Això que és tan terrorífic, en el meu cas, em facilita una miqueta la feina, diguéssim, perquè jo no haig de,
traslladar res que sigui gens aliè al dia a dia de la majoria dels nostres lectors, que ja acostumen a rebre la cosa terrorífica a la nord-americana. Mm-hmm. És a dir, que tot allò de dels nostres detalls, de les nostres relacions amb la por, culturals, específics, no, estan bastant perduts, com s'han perdut la majoria de detalls culturals arreu del món. No crec que hi hagi una experiència de la por ara mateix, o des de fa uns 30 o 40 anys, que és diferent aquí que a Wisconsin. Sí, per exemple, de fet, estem tenint aquesta conversa, jo deia, en el marc més o menys de la setmana de Tots Sants, i és inevitable, anant pel carrer o anant per xarxes o on sigui, per les catalanes, per les nostres, que tot sigui Halloween, no? És a dir, ja sembla, fa aquesta mena de sensació com si nosaltres no en tinguéssim de tradició pròpia a l'entorn, per exemple, d'això, de la festa dels morts, no? En tenim moltes, i tenim molts contes i moltes rondalles que no s'expliquen. Llavors, com que el que s'explica és Halloween, doncs llavors els nens viuen la por i el misteri a través de les narracions que els han explicat de petits. Llavors, si el que nodreix el seu imaginari són les pel·lícules de Disney o de Pixar, no tindran res a veure amb les rondalles mallorquines, que són molt més interessants i fan molta més por. Molt més terrorífiques. Molt més terrorífiques. Llavors, si jo hagués de traslladar la narrativa nord-americana de suspens o de por al món de les rondalles mallorquines, sí que seria difícil, perquè hi hauria un abisme, no? Però, malauradament, aquest abisme s'ha reduït. Llavors, jo el que faig quan tradueixo aquests llibres, i quan tradueixo, de fet, tots els llibres, és aplicar una espècie de màxima que... Hi ha un dramaturg francès, un escriptor, que és dels escriptors que més m'agrada del segle XX, que és Bernard-Marie Coltès, que va morir molt jove, que deia una cosa que té a veure amb la interpretació de les seves obres, de la interpretació teatral, però que jo crec que d'alguna manera també és equiparable al fet de traduir, que és que ell escrivia un teatre molt líric i molt potent a nivell literari, i de vegades tenia xocs amb els directors o els actors que l'interpretaven i que posaven les seves obres en escena, perquè estaven plens de tics i manierismes de les escoles d'interpretació o de direcció de teatre. I llavors, ell un dia, en un assaig, va dir a un actor que estava donant-li moltes voltes a que si el text i que si aquesta inflexió i que si aquesta cosa i tal, i diu, mira, tu surt a l'escenari i digues el text sense pensar, com si tinguessis moltes ganes de pixar i tinguessis moltes ganes de dir aquest text ben ràpid per sortir de l'escenari i pixar. Digue'l amb aquesta urgència i el text passarà a través teu i arribarà. Hi ha una cosa de molt interessant d'aquesta anècdota de Coltés, que, com deia, es pot equiparar al fet de traduir, que és tu no t'interposis entre el text i la traducció. El traductor tota l'estona estem triant, però jo diria que les tries han de ser gairebé orgàniques, gairebé han de triar els dits, més que el coco evidentment l'has de tenir ben posat i etcètera, etcètera, etcètera. No estic fent un elogi de la traducció automàtica ni molt menys, simplement més aviat que crec que has d'estar molt a prop del text, és a dir, has de parar molt l'orella al text original i deixar que aquest text arribi de la manera menys entrebancada a la nostra llengua, i nosaltres com a traductors l'hem d'entrebancar el menys possible, tant sigui la por com una altra de les emocions. Però jo diria que si fas això bé, la por original arribarà al català. De fet, explicaves en una entrevista, no gaire, explicaves o confessaves, perquè així com estava redactat semblava fins i tot una confessió, que mai no et llegeixes el llibre sencer que has de traduir abans de començar a traduir-lo. I deies, cito, perquè el paper del traductor i el de l'escriptor són indestriables.
Explica'ns una mica això i explica'm si creus que és especialment important amb aquests llibres que poden tenir un factor de, doncs, de suspens o d'ensurt o de sorpresa. He de començar dient que jo vaig arribar a la traducció d'una manera molt atzarosa i no em vaig formar en traducció, sinó que em vaig formar d'una manera autodidacta traduint, com els escriptors ens acostem a formar escrivint, cosa que és àrdua i complicadíssima i no pares d'aprendre, ni no pares de formar-te i no pares d'equivocar-te, i així vas fent camí. D'aquesta manera, el que vull dir, el que vull remarcar, és que jo arribo a l'escriptura i a la traducció a través de la lectura. És a dir, jo sóc un lector que escriu i tradueix. Llavors, jo mantinc tota l'estona el fet estructural, essencial del lector, a l'hora de revisar els textos que escric com a escriptor i a l'hora de mantenir l'emoció, que és el que tu comentaves de no acabar-me de llegir els llibres que tradueixo, per poder tenir aquella experiència de lector, mantenir-la amb el text original en el text traduït. Que no sàpiga jo com a traductor ja on vaig, perquè això podria fer que es perdés una miqueta de la gràcia, de l'emoció pròpia del lector que va avançant del llibre i no sap què passarà. Aquesta incertesa de no saber el que passarà és una... crec que està molt bé que d'alguna manera es cristal·litzin en el text, i més en la narrativa que està basada en el suspens, no? O en un llibre com, per exemple, La gran caminada, que si jo ja hagués sabut on anava, no sé si l'hagués sabut de la mateixa manera, perquè jo volia acompanyar aquests protagonistes en aquell viatge tan incert i tan emocionant i tan violent i tan bèstia. I si sé més que els protagonistes, doncs, bueno, és una cosa que em serveix a mi, jo no intento explicar-la a ningú, no? Però hi ha, per exemple, obres de teatre, sèries i pel·lícules en les que els directors i els guionistes no donen el guió complet als actors, i els actors descobreixen les coses a mesura que els hi passen els seus personatges. Això et vindrà algú i et dirà que és una barrabassada o que no cal que serveixi per tothom, i estic segur que també tenen raó i que hi ha pel·lícules que s'han rodat d'una altra manera i són igualment emocionants, però em sembla una reflexió interessant i com a mínim a mi em serveix com a traductor. I ja està. A veure, i és evident, i també ho explicaves a l'entrevista, que en el fons... és una mica una doble feina, perquè és clar, després, un cop arribes al final, doncs hi ha moltes coses intertextuals, doncs, que has de tornar enrere i les has de retraduir, etc. Però sí que em va semblar interessantíssim com a traductora, perquè jo no, o sigui, això ho hauria considerat, com et deia l'entrevistador, o com deies tu mateix, una mica una heretgia, i en canvi després, reflexionant-hi, em va semblar molt, però molt interessant, i de fet amb la traducció que estic començant a fer ara seguiré aquest mètode. Aviam què et passa. Aviam com va, no? Aviam què passa. Clar, però... la meva relació amb la literatura és absolutament passional. És una cosa molt vital per mi. Jo no puc viure sense la literatura. Llavors no hi ha una professionalització. La professionalització ve després, però jo no la puc... no puc posar la professió entre el meu plaer personal amb la literatura, perquè llavors, no sé, no sóc jo. Jo tinc aquesta relació de la lectura i de la passió envers els llibres que són el que domina la meva relació, tant sigui escriptura com traducció. I això fa que ho faci d'aquesta manera. I, evidentment, com deies, després hi haig de dedicar més hores, eh? Però, bueno, hi dedico més hores, però sé que ho faig com em sembla que ho he de fer. Molt interessant. Martí, i ja que esmentaves La gran caminada de Stephen King, i ja que l'Stephen King és, diguéssim, doncs una mena de gurú o d'emblema o d'autor clau en el que és el gènere aquest de la literatura de la por o del terror, et volia demanar com és que has traduït aquests dos llibres justament tan especials de l'Stephen King, perquè pels oients o lectors que potser no ho sàpiguen, has traduït La gran caminada, que és la primera novel·la, si no m'equivoco, que va publicar i que de fet publicava amb pseudònim, no?
Richard Bachman. Mentre passaven altres coses i ja començava a tenir adaptacions al cinema, etc etc. És a dir, que és una novel·la que va publicar en pseudònim, per tant, això ja ens ha de voler dir alguna cosa que m'agradaria que ens expliquessis. L'acabes de publicar, de fet, amb Males Herbes. Jo no me l'he llegit encara, per tant, no et puc fer preguntes molt específiques, però m'agradaria que parlessis de per què has traduït aquesta gran caminada i després aquestes memòries d'un ofici que es titulen Escriure, On Writing, no? I que són així, doncs, aquesta mena de reflexions o fins i tot de trucs una mica i recomanacions pels qui volem escriure. Explica'm una mica per què aquests dos llibres, en comptes de potser doncs, els grans títols de la Stephen King, que en català bueno, hi ha aquest Torn de nit de no fa gaire, no? Que el va traduir el Ràfols, pot ser. Però tampoc no sé en català, la veritat, si hi ha molta cosa o no de la Stephen King traduïda. I clar, sorprèn que els primers llibres que hagin aparegut siguin aquests títols doncs, una mica més alternatius, no? Explica-m'ho. Clar, això és una decisió editorial en la que jo no hi tinc res a veure, però evidentment sé per què ho van fer. L'Eugènia de Brògic de l'altre, com el Ricard i el Ramon de Males Herbes, eren, o com la Maria Huigas, que no l'ha publicat però li agrada molt, són editors que valoren molt l'obra de Stephen King i tenien ganes de posar-lo en el lloc on, que es mereix, no? Fer una tasca de, no tant de recuperació com de quasi de neteja de nom o simplement de dir King ha estat rebut d'una manera que no es mereix i King és un gran escriptor amb uns qualitats X, que ara podem dir-ho breument, si un cas, que mereix que sigui publicat en col·leccions literàries, no en col·leccions que es trobin simplement al supermercat amb males traduccions, que és el que ha passat sempre amb King, no? S'ha equiparat comercial a dolent literàriament, que és un error terrorífic, perquè llavors Dickens hauria de ser també considerat una... Perquè Dickens era la cosa... O Dumas, o qui sigui, no? O Jules Verne, tants escriptors que estan considerats com grans escriptors de la història de la literatura eren supervendes. I escrivien folletinescament, i escrivien pel gran públic, etcètera, que és el que feia Stephen King. Llavors, evidentment, han hagut de passar anys... I ara, diguéssim que ja la cosa està prou madura i, a més, a nivell de gènere, el gènere ha deixat de ser una cosa de baixa literatura. És molt curiós, per exemple, que fa 2 anys el Premi de Novel·la d'Anagrama el guanyés un llibre tan extraordinàriament bo com No està per fer de noche, i tan de la Mariana Enríquez, i tan extraordinàriament de gènere, i com hi ha altres premis internacionals de gran renom literari que l'estan guanyant novel·les de gènere. O sigui que s'està desfent una miqueta aquest decalatge que hi havia entre alta i baixa cultura, i per tant els editors d'aquí no estan com a part d'aquest moviment general de reivindicació del gènere. Amb King com a punta de llança, l'Eugènia decideix que la millor manera d'inserir-lo dins de la seva col·lecció i dins del nostre món editorial català és fent un llibre que fes com de frontissa, no? Que és aquest llibre tan collonut, que és Escriure, que és una barreja de manual d'escriptura i de biografia, en la que veiem com s'explica King d'una manera superefectiva i superfranca, tant pel que fa a la biografia com pel que fa a l'ofici d'escriure. És un exemple claríssim del seu estil planer i eficaç i de treure's el barret de com a explicador de històries. És una excel·lent manera d'entrar al seu món. Jo m'ho vaig passar teta llegint-me'l i traduint-lo, clar, com que no puc destriar, com dèiem abans. I em va agradar tant que, i a més, m'havia passat el que ens ha passat a tants lletraferits
snobs o no snobs, no? Quan tu comences a llegir d'una manera compulsiva, quan ets molt jove i comences a empassar-te Dostoyevsky, Bernhard i Beckett, i Rodoreda, i Bausà, i no sé quantos, quan tens res, jo què sé, 12, 13, 14, passes una adolescència així, et diuen King, no? I tu dius King. Jo llegeixo, què sé, Celine, Chelan, i King, i això, al supermercat, no? Fas aquesta tonteria que està molt bé que al cap dels anys els qui la fèiem ens siguem capaços de desdir-nos-en i que les noves generacions hagin après dels nostres errors i no contemplin aquelles coses que desconeixen des d'un punt de vista tan superficial. Com que no me l'havia llegit, vaig agafar el que es considera que és la seva obra mestra o una de les seves obres mestres, tant per la crítica com per ell mateix, que es diu The Stand, que en castellà es va traduir com Apocalipsis, que és una traducció d'aquelles tan lliures que de vegades es fan, i m'ho vaig passar, gairebé 1.000 planes, em va encantar i vaig passar a ser un fan de King. Quan em van demanar d'escriure La Gran Caminada, de traduir La Gran Caminada, va ser com fantàstic, perquè molta gent que se l'havia llegit em va dir que era un llibre fantàstic i realment era així. Vaig fer el que estava dient de no llegir-me'l tot i bueno, estava atrapadíssim. I just quan van arribar els primers exemplars vaig fer allò que fan tots els bons fills i li vaig donar un exemplar a la meva mare. I al cap d'un dia i mig la meva mare em va trucar i em va dir «Ja me l'he acabat, no puc fer res més, estava allà enganxada, no sé quantos». I el que King realment és el rei és t'explicar una història que t'enganxi. I això, si la història no és dolenta i si la premissa, que si vols després te l'explico, és tan interessant com la de La Gran Caminada, és una cosa molt difícil d'aconseguir. Uh-huh. I llavors, enganxar algú i explicar una història i construir uns personatges, aguantar el suspens durant 400 pàgines i que la història no sigui banal, doncs és un mèrit extraordinari, que és el que té Stephen King. Uh-huh. I per què justament aquesta Gran Caminada la va publicar en pseudònim? Ho dic bé, no? Sí. La Gran Caminada és un llibre que ell va començar a escriure l'any 69, en plena guerra de Vietnam, i que va publicar sota el nom de Richard Bachman, o el 79 o el 80, ara no ho recordo. El 79 o el 80, King ja havia fet La Gran Campanada, és a dir, ell ja havia venut els drets de Carrie per una milionada, ja era un escriptor molt famós, molt multimilionari i molt enganxat a les drogues i molt passat de voltes. Llavors, jo crec que ell volia demostrar que podia publicar una meravella amb un altre nom i que també triomfaria no pel seu nom. Uh-huh. O sigui, ell va dir, jo no venc perquè em dic Stephen King, jo venc perquè escriu llibres boníssims. I sí, va escriure La Gran Caminada i també va triomfar, i després al cap dels anys, quan ja li va passar, quan estava una mica més centrat i li va passar la tonteria i va veure que no feia falta perquè no es diferenciava gens l'estil de Bachman del seu, va unificar-ho, però bueno, està bé mantenir el... Això és el que em demanava, no? Si és que era un llibre que potser no era tant de gènere, o si també segueix aquesta línia del suspens, sí, sí, i de la por. Ell ho explica des d'escriure, explica com ell treballa, no? I ell treballa a partir d'una premissa molt, molt concreta, no? Una habitació amb dues persones que passen no sé què i a partir d'aquí ell comença a estirar el fil. La premissa de La Caminada és una premissa senzillíssima, gairebé becatiana, que és una Nord-Amèrica un pèl distòpica però contemporània, durant l'època de la Guerra del Vietnam, en què hi ha un gran concurs nacional que es diu La Gran Caminada, que consisteix en 100 adolescents, que s'apunten voluntàriament a la caminada perquè el premi és tot el que vulguis per tota la resta de la teva vida, o sigui, és el gran premi, i el concurs consisteix en caminar fins que només en queda un. És a dir, que són 100 adolescents, van caminant i es van morint, fins que només en queda un. Llavors, és a dir, les possibilitats que tu tens de guanyar són 99 contra 1. És a dir, que en realitat tu el que vas és a morir. Sí. Que, bueno, que és, aquesta és la metàfora envers la guerra del Vietnam, no? Tot de joves que no s'allistaven a punta de canó voluntàriament, sinó que s'allistaven voluntàriament sense saber què feien amb les seves vides, no?
i acabaven morint o absolutament trastocats, que és el que li passa al que acaba guanyant, que clar, guanya un. És molt xulo perquè la novel·la són 400 pàgines en les que només passa això que us acabo de dir. Són 100 adolescents que caminen, parlen i moren. I dius, hòstia, això com pots aguantar-ho? Això és, és que com esperangudot. És una cosa molt... on és la peripècia? És igual, ho explica tan bé, és tan interessant tot el que els hi passa, ho vius tan amb el seu, a la seva pell, que no pots deixar d'acompanyar-los en aquest destí terrorífic. I és terrorífic, perquè és terrorífica la història. Sí, perquè la por no és només tota l'estona això, no? De morts vivents o d'esperits, no? La meva àvia, de fet, sempre ho diu, has de tenir por dels vius, no pas dels morts. Exacte. Però sí que s'ha fet a través de, sobretot, del gènere, no? De la literatura fantàstica, per exemple, d'utilitzar aquesta excusa, diguéssim, aquesta fórmula literària per explicar altres pors, no? Per parlar d'altres pors, així com deies, doncs, que la caminada es podria agafar com un paral·lelisme amb la guerra del Vietnam, has fet altres traduccions que també poden, també tenen, diguéssim, pors o suspensos o terrors d'aquest caire, doncs, més polític i més dels vius, no? Penso en el Ray Bradbury i el seu home il·lustrat, que vas publicar també amb Les males herbes, i que són contes que són una mica, jo, a mi em fa pensar aquest llibre una mica en Black Mirror, no? Perquè és aquesta cosa d'aquestes distopies o aquesta mena de possibles futurs que si te'ls mires una mica amb les ulleres, no cal ni una lupa, ja no són tant un futur, sinó que són pràcticament un present, no? I això fa bastanta por. El recurs que utilitza Ray Bradbury en aquest llibre i en la majoria dels seus llibres és inventar-se un marc no realista, és un marc de futur, que li serveixi per tractar específicament, per precisament augmentar, posar una lent que distorsioni cap a l'augment més bèstia el tema que vol tractar, que acostuma a ser un defecte o una virtut o un tret de l'ésser humà. L'enveja, la por, l'angoixa, no sé, el racisme, la fe, tots aquests temes tan humans, ell els crea un escenari en el que això sobresurt d'una manera retalladíssima i tu els entens molt millor. I per això Bradbury és un autor tan humanista, perquè tota l'estona està tractant aquests temes que ens incumbeixen tant a tots. No, no és ciència-ficció especulativa a un nivell molt abstracte i científic, sinó que és una ciència-ficció molt humanista, molt de tractar allò que ens mou. I, per tant, és per això que sempre interpel·la a un gruix de lector tan ample, no? Té alguna dificultat específica el Bradbury, diries, per traduir-lo? Temes de, no sé, de temes Bradbury... No diria que té cap dificultat específica. Diria que té una característica diferent de King, que Bradbury és molt emo. És un autor on la emotivitat és hosti, tot s'ho mira a través d'unes... Bueno, hi ha una nostàlgia, hi ha una pàtina de melangia que ho amara tot, allò que vam perdre... hi ha alguna cosa molt emo de la Plana de Vic, que diem aquí, no? Una cosa molt curiosa. I a mi em passava que són molt emocionants els seus contes, i a mi em passava que els traduïa i en alguns em saltaven les llàgrimes al final. O sigui, hi ha contes que són tan emocionants, tan, no emocionants de trepidants, sinó tan emocionants de que et toquen a una emoció molt fonda, no? I hi ha un parell de contes, un que parla de la fe, d'un Messies que arriba en un planeta, que és...
i una altra que parla del racisme, que també són molt, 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 molt emocionants. Això és una de les coses que el diferencia amb King. King és emocionant en el sentit estricte de la peripècia, no? I, evidentment, també t'emociones amb els personatges, també et passen coses, eh? Però no és tan Nemo com Bradbury. Bradbury és com més fi en el sentit... I en el llenguatge també és més fi. L'escriptura de Bradbury és més interessant que la de King. Sí, la King va més per feina, simplement. Això em semblava, no? Que el Bradbury ha de tenir... No sé, sembla que cada paraula s'hagi de pensar bastant, no? Sembla que domini molt bé, no? El lèxic i... No sé. Jo crec que té més recursos i parteix més d'una concepció més lírica de la literatura que King, que és pura narrativa per la vena. És a dir, ell és com l'exemple del que és narrar a raig. Té el neguit de narrar i explicar, i explicar, i explicar, i explicar històries. O sigui, és un grafòman d'històries, d'explicar històries. És la seva manera. En canvi, Bradbury jo crec que fa servir la història per parlar-nos d'una altra cosa, per parlar-nos d'aquestes emocions i d'aquests trets que ens defineixen com a persones. Mm-hmm. I també has traduït del Kurt Vonnegut La mare nit, que és aquesta novel·la que agafa el títol del Faust, no? de Goethe, i que vas publicar el 2014 també amb Les males herbes, que doncs comença, diguéssim, amb un protagonista així molt de la nostra corda, no? un escriptor, un dramaturg, guionista, no? que vol, doncs, això, viure del seu art, de les seves creacions, però, clar, es va embolicant i acaba doncs, treballant pel règim nazi, no? Llavors, més por que això, la veritat, se m'ocorren poques coses, no? Què em pots explicar, què ens pots explicar d'aquesta novel·la com a traductor, lector-traductor? Jo no la posaria tant en el gènere, jo crec que és un altre gènere, el que practica Vonnegut, i és un terror que jo l'associaria més a l'angoixa. És un llibre que és curiós perquè Vonnegut sempre fa riure, però en aquest cas és el llibre més... Em surten paraules angleses només, gloomy, bleak, és el llibre més fosc, més depriment de tots els de Vonnegut, que un llibre depriment de Vonnegut sempre serà molt més alegre que el llibre més alegre de jo què sé, de Céline, saps? Vull dir que no és un llibre depriment en general, però clar, tot el que li va passar al personatge i al final, bueno, no sé, jo que també anava cegues, vaig anant-me embolicant amb aquesta trama que no em causava el terror que dèiem, però era una sensació... Uf, fumudota. Així com amb el Bradbury acabava plorant com una magdalena alguns capítols i era una sensació de goig, d'aprenentatge, de... jo què sé, de... Sí, de bé, en aquest era més aviat una sensació d'anar-me enredant en aquesta angoixa fosca i vaig acabar bastant fet pols. És a dir, vaig acabar, a l'acabar de traduir Modern Night, vaig haver de, mare nit, vaig haver de com anar-me'n a prendre el sol uns dies o alguna cosa, perquè de vegades això ens passa. A llegir uns poemets, no? Alguna cosa així. Alguna cosa bonica, perquè la traducció és la lectura més fonda que es pot fer d'un text, perquè tu passes moltíssimes hores amb aquell text. Llavors, si el text és fosc, tu estàs fins al coll d'aquesta foscor. Tinc un amic que va començar a traduir The Unnameable, de Beckett, que és un llibre molt difícil i molt angoixant, i al cap de 15 planes li va fer un atac d'angoixa i se'n va haver d'anar a l'hospital. Vull dir que, i això com a traductora, estic segur que no et queda gaire lluny. Hi ha alguna cosa de la nostra involucració amb les obres originals que és forta. Sí, sí, sí. Jo, de fet, recordo llegint no sé si l'has llegit, L'ànima, del Wajim Ouawad, que el va traduir l'Anna Casasses,
I me'n recordo que en aquells moments que explica les tortures a la seva família i tal, jo només plorava i anava pensant, pobra Anna! Exacte. Perquè dius, ostres, el que tu dius, no? El traductor, en el fons, o sigui, entrem al text com d'una manera... De cap. I gairebé com amb una transmutació de l'ànima, no? Que hi acabes posant l'esperit en aquell temps. I convius cada dia durant moltes hores i durant molt de temps. Llavors, passar-te, no sé quants mesos va passar l'Anna amb aquest text, doncs cada dia anant a visitar aquest lloc terrorífic del que escriu Wahdi Mubawad, li agraeixo molt perquè ens ha passat una traducció fantàstica, però si jo com a lector l'última part la vaig llegir en diagonal, perquè no m'agafés això, i em anava llegint a mi i deia, Sí, com allò de quan mires una pel·lícula, així, no? Així. També et poses el coixí així. Exacte. I dius... Bueno, llavors t'ha passat, per exemple, traduint, no ho sé, la Shirley Jackson, que també has traduït un parell de llibres i també té aquests escenaris, com per exemple a La maledicció de Hill House, té això d'una casa encantada, etc. T'ha passat d'haver d'encendre més llums, d'haver de, no ho sé, de traduir-la només de dia perquè de nit et cagues a les calces o alguna cosa d'aquestes? No, jo no sóc gens poruc i a més gens poruc amb coses tan... O sigui, jo sóc com la teva predina de dir tingués por dels vius, no dels morts. I tampoc gaire, perquè la por el que fa és atenallar-te i mobilitzar-te i precisament el que hem de fer és cada cop estar més disposats a actuar que no pas subjugats a la por que ens volen fotre per tot arreu. La Shirley Jackson va ser interessantíssim des del punt de vista d'aprendre... O sigui, clar, tu quan tradueixes també el que fas és una anàlisi molt fondo de com... O fas l'anàlisi o simplement adquireixes el coneixement no via analítica sinó via pràctica de quins recursos ha fet servir l'autor per aixecar aquest llibre. I la Shirley fa una cosa absolutament extraordinària que jo només havia vist fer tan encertadament a Nabokov, que és construir uns personatges protagonistes que en anglès se'n diuen unreliable, que vol dir que no hi pots confiar. Absolutament meravellosos. Són els dos personatges, la Merricat i l'altra, mai me'n recordo, la del sempre hem viscut en el castell es diu Merricat i la de la maledicció de Hill House es diu no sé què. Però són jovenetes, o sigui, entre els 16 i els 19, noies que en primera persona t'expliquen una història. I tu, fins ben bé no sé quan del llibre, potser la meitat, potser cap al final, no te n'adones que allò que t'estan explicant i que en teoria és cert, no és cert. O sigui, allò que t'estan explicant és la seva versió dels fets i és una versió bastant distorsionada dels fets. I llavors, precisament, això és molt, molt, molt... A la gent que escrivim, posa't a fer un personatge narrador en primera persona que sigui així i ja veuràs la dificultat que tens a fer-lo versemblant i la dificultat que tens a que allò que expliqui t'arribi i la dificultat que tens que allò que t'arriba, quan tu te n'adones que no és veritat, et segueixi interessant tant. Mm-hmm. Això, evidentment, ho aconsegueix Nabokov a Foc pàl·lid i a molts altres dels seus llibres, però en el cas de la Shirley, que no és tant una literatura tan alambinada com la de Faulkner o Nabokov, va més per feina a l'hora de narrar, de totes maneres, la construcció d'aquests personatges em sembla absolutament admirable. I com a traductor va ser un plaer acompanyar aquests imaginaris tan concrets d'aquestes noies, mig delirants, però un peu a terra, un peu en el seu món, i que et van explicant com és la seva vida plena de pors i de mogudes i de coses que elles projecten i que en cap cas t'estan dient que són imaginacions o projeccions, sinó que t'ho expliquen com ho veuen. I ets tu com a lector que has de fer aquesta operació de discerniment i acabar veient qui és la persona que està inventant-se totes aquestes pors, que no, en realitat no són fora d'elles, sinó que són elles. I per tant, aquí està el gran...
el gran, què de la narrativa de, Shirley Jackson, que és un, gust, i jo a totes les persones que no l'hagiu llegit us la recomano moltíssim. Per mi va ser una gran descoberta i és una escriptura meravellosa. I anirem. N'has traduït un parell, no? De la Shirley. Aquests dos. Sempre han viscut al castell i la maledicció de Hill House. Són tots dos a l'altre? Sí. Molt bé. I tens previst traduir-ne algun altre? No sé si té més... De la, Shirley, en principi, i no, que jo sàpiga. Molt bé. No sé si els que ens estan escoltant, si ens, escolta algú... Algú? Txan, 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 txan. Si teniu preguntes, us recordo que les podeu, escriure aquí al chat del, YouTube. I si no, no sé, Martí, si, et quedes amb ganes, si et ve de gust explicar-nos alguna altra cosa o, no sé, o fer-nos una mica d'avançament de amb què treballes ara. Ara estic traduint un segon llibre de, la Vivian Gornick. Ja vaig publicar Mirar-nos de cara fa un any i mig, diria, també per l'altre, i és un gust seguir autors que, ja has treballat perquè et permet aprofundir el, treball que, has encetat en un sol llibre i acompanyar com la producció i, anar, bueno, anar fent camí amb un autor. Jo crec que això, tots els traductors que ho han pogut fer sempre n'estan molt contents, per, no tant per una qüestió pràctica i d'esforç, sinó com de gust, de, quan hi tornes ho pots fer millor. I, hi ha com més simbiosi amb, el que més em, va passar va ser amb John Fante, que és de qui vaig traduir més, llibres seguits, que van ser quatre, i, vas afinant i vas afinant i vas trobant el què, i, és un gust. També és, xulo traduir llibres, o diguem-ho d'una altra manera, he tingut la sort de, poder traduir llibres que estan molt ben escrits, d'autors molt interessants. Les poques ocasions en les que he traduït algun llibre que no està ben escrit, és difícil. És difícil. Malament, no? Sí. És, més difícil traduir, allò que no està ben escrit que traduir allò que està ben escrit, encara que, evidentment costi feina, no? Però... Sí. Sí, sí, t'has de com mossegar els dits per no, escriure-ho millor. Per no putinejar-ho. Sí, i no, i si l'autor és té pocs recursos, doncs has de fer servir aquells pocs recursos, i si fa servir poques paraules i poc lèxic i, no té gaires mecanismes literaris, has de fer servir aquests. Llavors, les que tenim el vici de la lectura i de l'escriptura i tenim ganes d'aprendre i fer-ho millor, etcètera, etcètera, és una miqueta... frustrant haver de, seguir el fil d'un escriptor que, no té gaire interès, però m'ha passat molt pocs cops i, la majoria de vegades tradueixo coses que m'agraden molt, com el començament des de tot el, Jim Dodge, que m'encantaria que alguna editorial catalana s'animés a, publicar els dos, a carregar-me per traduir i publicar els dos següents, les dues següents novel·les que hi ha seves, que, bueno, jo crec que trobarien una colla de lectors catalans, perquè al capdavall, encara que llegim en català i en castellà, fins que un autor no es tradueix en català, no entra en, el nostre corpus lingüístic. Llavors, tu, si, escrius en català i, llegis traduccions en castellà, et pot arribar aquest imaginari, però no t'arriba la llengua, no t'arriba la pràctica literària, i per tant no la pots incorporar en la teva escriptura i no la pots incorporar en la, literatura catalana. Per, això, per exemple, el Quico Amat, que es va nodrir de la literatura anglesa a través de contrasenyes d'anagrama als 80s, la seva literatura és en castellà a partir de les traduccions castellanes d'aquelles literatures. I això li passa a molta gent, que si el, teu input t'arriba traduït a través d'una altra llengua, és molt difícil incorporar-lo a la teva pràctica literària. Per tant, Jim Dodge no hi és en català. O sigui, no existeix en l'imaginari català. Existeix en l'imaginari castellà, i estaria molt bé que s'incorporessin aquestes dues novel·les perquè són meravelloses.
Interessantíssima aquesta reflexió final que fas i a veure si ens ha escoltat algú de 1984, per exemple, no? Que són no, els... bueno, aquests ja els hi he explicat mil cops, o sigui que aviam si has escoltat algú altre. I no els has convençut amb aquesta argumentació? Doncs no, escolta, els editors editen el que els hi ve de gust i per molt que els productors anem al darrere amb un Flabiol tocant, no... Tens el meu vot, diguéssim, el meu suport per si has de tornar-hi a anar a explicar-ho. Perquè sí que el Food, quin llibret més maco, que més em va portar el Pau Castanyer un dia així, perquè sí. Plans, és una meravella. Mira quina petita meravella, no? I, meravella. I a casa vam flipar tots, ens va agradar molt. Sí, sí. Doncs res, ens diuen que no hi ha preguntes, però que hi ha hagut, sí que hi ha hagut persones que ens escoltaven. Per tant, moltíssimes gràcies a totes les que heu estat amb nosaltres i moltes gràcies sobretot a tu, Martí, per accedir a participar en aquest Camaleons, que clar, en línia no sabem quina mena de persones ens escolten, però aquestes sessions, quan les fem de manera presencial, són bastant interessants perquè hi ha una barreja doncs d'això, d'altres traductors que volem saber, doncs, truquis dels col·legues i després també doncs, molts lectors i lectores que s'interessen per aquesta cosa tan misteriosa que és l'ofici de la traducció literària, no? I està molt bé, per tant, espero que hi hagi hagut una mica de varietat i que tothom t'hagi pogut sentir perquè és un gust xerrar de qualsevol cosa, però també de traducció amb tu. Que bé. Doncs ha sigut un gust i també per mi. Estarem al cas dels nous títols i ja ho sabeu, per Tots Sants Castanyes, i si voleu literatura de por perquè no en teniu prou amb les notícies i els confinaments i els tocs de queda i tot plegat, podeu anar a comprar o anar a buscar a les biblioteques qualsevol dels títols que hem esmentat, que segur que haureu d'acabar encenent un llum o una espelma per fer-vos companyia. Moltíssimes gràcies i gràcies també a la Sara i a la Carme de la ELC que ens han gestionat aquesta cosa